Tu saps que és Mallorca. Mira, Mallorca és això. És una illa. És un espai limitat, amb uns recursos limitats, on ja de tot l'any hi viu massa gent. I en l'estiu ni te vull contar la gentada que passa per aquí. Bé, si t'ho contaré. Un bon dissabte d'agost, l'aeroport d'aquest territori aguanta més de 1.000 vols, que és una autèntica animalada. I no te matiris en escoll, Aquí vivim des turisme, quanta metge... Escolta una cosa, aquí efectivament vivim d'esturisme, turisme, que fins ara venia a desconnectar, a viure en pau, a viure tranquil, a passar una setmana, o un parell de dies sense estrès. Venir aquí ha tornat un estrès, perquè som més gent de la que pot aguantar. I hem de fer un pensament, perquè si no, la gent deixarà de venir i se n'anirà a altres bandes que no estiguin saturades, que ho han convertit amb una gran ciutat tot això. Limitem ja els vols, limitem ja els cotxes de lloguer. Posem el peu damunt el fre i no que estem tot bé. En promocionar Mallorca que és exterior, perquè es, el problema és el contrari. Aquí ve massa gent, ha de venir s'ajusta, la que permeti viure i la que permeti mantenir el negoci, no la que l'enfonsi, no la que el faci passar per avui. Entens? Quina és la diferència? Basta ja, és qui governau. No m'ha fet qualque cosa de veres, d'acord? I insisteix, gastar d'on vés en promocionar Mallorca a l'exterior és una aturada, creu-me, gasta'ls amb altres coses que fain que això segueix qui sent un paradís.